Ja tenim aquí el primer classificat, a punt d'arribar ja als últims 200 metres. Tenim també el segon, tercer, van entrant atletes a la pista. Primer classificat ja, arribant als últims 100 metres, categoria sub-10 masculí. Som-hi, últim esforç. Molt bé, aplaudim al guanyador. Donem els ànims. Molt bé, atleta dorsal número 97, David Sadovici, del Club Atlètic La Pobla de Segur. Procedim, entrega de premis, sub-10 masculí. Tercer classificat, Yaya Ouardí, de les Arrels. Tercer classificat, puja al podi, fort aplaudiment, Yaya Ouardí, de les Arrels. Segon classificat, Max Pilapensi, del Correvinyes. Fort aplaudiment, segon classificat, Max Pilapensi. I primer classificat, guanyador categoria sub-10 masculí, David Sadovici, de la Pobla de Segur. Entrega de premis. Enhorabona. Podi sub-10 masculí. Fort aplaudiment.